Platges tranquil·les, moments de relaxació, detallisme, sensacions i moments quasi màgics és la proposta de Rashid Hamkou, pintor del Marroc que ens transmet els seus últims treballs al Casal de Música de Gata de Gorgos gràcies a la beca per estudiar el curs de plàstica experimental que li han concedit els ajuntaments de Pedreguer, Gata, Teulada, Xaló, Benissa i Dénia en col·laboració amb el grup de Reull, que han permès que artistes com Rashid tinguin més oportunitats per desenvolupar la seva tasca artística. Hay paisajes, hay bodegones, hay retratos, por ejemplo, y también hay unos cuadros que hablan del tema de la serenidad, del sentimiento, de sensaciones de unos momentos especiales, y unos ejercicios del curso comarcal de Aveves. Y aquí hay unas pinturas nuevas de 6 meses de estancia aquí en España. Y gracias a la beca puedo hacer todas esas obras tan bonitas. El retrat també ha ocupat bona part de l'exposició. Els rostres de dones i les sensacions que desperten, inclús el mateix artista, reflectit en 2 mostres que donen fe d'un secret de l'artista, l'importància dels ulls en el retrat. Els paisatges del Marroc o de la comarca, més idealistes o més realistes, també són, en certa manera, l'obsessió pictòrica de Rashid. En gran format ens mostra escenes quotidianes i també ens apropa a les natures mortes, on l'objecte està per damunt del context.